El calendari per l'anunciat tancament de la presó model ja està definit. D'aquí a 15 dies, el centre ja no rebrà més interns i Brians 1, a Sant Esteve Sarsrovires, es convertirà en la presó de preventius de Barcelona. Demà a la tarda començarà el trasllat de presos de Brians 1 cap a Brians 2 i també altres presons fins que queda completament buida. A partir del 20 d'abril començarà el trasllat dels presos preventius que quedin a la model cap a Brians 1. La resta d'interns es traslladaran progressivament a altres centres fins al juny, quan la model tancarà definitivament. Ara sí, ja hi ha una data, el mes de juny, i un projecte per buidar la presó model i recol·locar els 900 interns i els funcionaris en altres centres penitenciaris. Finalitzat aquest procés, ens donen un sistema penitenciari més eficient, eh, més modern, amb més plantilla a cadascun dels centres i amb un nombre d'interns que permet assegurar un funcionament també més normalitzat. Brianzú passarà a ser el nou centre de preventius, però esta només és la primera peça a moure's d'un complex dòmino. Hi haurà moviment de funcionaris i d'interns en totes les presons de Catalunya, tenint en compte si tenen o no arrelament i on el tenen. La presó de Mas d'Enric a Tarragona és la que rebrà més presos, 449. Mas d'Enric en aquests moments té 4 mòduls en funcionament, en té 9 al centre penitenciari i per tant, entre el 20 de març i el mes de setembre es posarà en funcionament tot el centre penitenciari de manera progressiva. El centre penitenciari de Ponent a Lleida, que està a la meitat de la seva capacitat, tindrà un centenar més d'interns. Els sindicats estan valorant la proposta que els han donat a conèixer avui. Eh, voldrem, evidentment, doncs, una revocació correcta, amb, una, amb un increment salarial eh, que, que competi i que sigui el que actualment tenen els treballadors de la model. No han de perdre ni un sol duro, ni un sol duro. Amb la model tancada a Catalunya hi haurà 2.600 places lliures.